de llegir? Sí. Te passo aquestes, Obre. Fes. Un. Sal. Boca. Alç. Ulls. Tanca. Una. Volta. La. Toca. No, em falta un que és taula. Vale. Preparada? Sí. Vale. Obre. Obre els ulls. A veure com els obres. Molt bé. Ara un altre. La. La. Molt bé. No posa toca, posa tanca. Un altre. Estàs preparada? Fes un salt. Molt bé!